Jo com que no hem tingut el gust d'estar junts des d'abans del sorteig de la Copa del Rei, ni de l'última eliminatòria amb el Lleida, permeteu-me que abans d'entrar en matèria fer una mica de recorregut per recordar aquelles sensacions que tots vam tenir uns des d'aquí i el Sergi Parés en aquest cas i jo des de Madrid in situ allí a la sala Luis Aragonès. Bueno, doncs, com deia, jo crec que el dia de l'eliminatòria del Lleida donem un pas de gegant, passem una eliminatòria en la qual, com ja s'ha dit en repetides ocasions, donem un pas històric pel club i per la ciutat de Reus, i crec que aquell dia ja va ser un esclat de joia quan s'acaba el partit, i no dic que s'inunди el camp, però sí que hi ha una mica d'invasió de camp en busca dels jugadors i saludar-los i celebrar una mica aquest passe d'aquesta eliminatòria. Després ve el dia del sorteig, que tots vosaltres estàveu aquí a Reus, estàveu baix al bar amb els jugadors, amb el màxim accionista, el senyor Oliver, el Ferran Pujol i tots els que éreu aquí, i hi ha un mòbil que sona que no sé de qui és, Tom Roig amb el bul, tu que el Tom Roig. Està. Bueno, llavors, com sabeu, el director esportiu i jo vam estar a Madrid, al sorteig, i de veritat que va ser una experiència única, per mi, única, entrar a la sala Luis Aragonès, que es diu que ja hi havia entrat d'altres vegades, però no és el mateix entrar, amb tots els respectes per tots els clubs, lògicament, però no és el mateix entrar-hi com un mes de tercera o de segona o tal, doncs no només entrar dins, sinó compartir el que a Madrid diuen un vino espanyol, amb el president del Getafe, amb el representant del Real Madrid com era l'Emilio Butragueño, com era el director general de l'Atlètic de Madrid, en Clemente, que ja ens coneixíem d'un acte que alguns recordareu que vàrem fer aquí en homenatge al Josep Juncosa, que vam fer un triangular, i ell ja, com que havia coincidit amb el Santi jugant a l'Atlètic de Madrid, ja vam fer una mica de relació. Amb el director esportiu del Sevilla, que ara no em surt el nom, com se diu? Amb el Monchi, amb l'exjugador del València, el Sol, que també estava en representació del València. Va ser per nosaltres, com a equip petit i modest, una experiència de veritat meravellosa. I a mesura que aquells senyors anaven preparant aquells bols amb les boles verdes i vermelles i feien les explicacions, anava creixent l'expectació de dir, verem què passarà, perquè està clar que eren 6 equips de primera divisió, 6 equips que juguen a Europa, però qui més qui menys teníem les nostres preferències. I em recorda que el Sergi Parés, faltant 2 minuts per començar, em diu, Presi, no sé per què, sortirà Cádiz Real Madrid. Dic, collons, Sergi, calla, home, sisplau, espera't que comenci i no... Bueno, si vau veure el sorteig, vau veure la primera bola, Cádiz Real Madrid, i bueno, escolta'm, ja no diguis res més, a veure si estem de sort. La segona surt al Barça, va semblar que quedàvem una mica desinflats tots, però no era així, perquè jo crec que vaig parlar amb algú de vosaltres dient quins eren els 2 meus preferits, per tant, sí que havia sortit dos grans equips, no sóc jo que ho vagi a descobrir, però quedaven molts de macos perquè ens toqués, Bueno, i així va ser, Així va ser, doncs, quan
on va sortir la bola del Reus Deportiu i de l'Atlètic de Madrid. Jo, si algú vau veure en directe o en indirecte, és igual, em van agafar fent un gest així d'alegria, no? Perquè jo l'Atlètic de Madrid, tinc que dir la veritat, és que era un equip que a nosaltres ens feia gràcia, com si hagués estat l'Atlètic de Bilbao després d'haver sortit aquests dos. Però l'Atlètic de Madrid, com vaig explicar allí mateix, amb Reus, amb la ciutat de Reus, amb la família Juncosa, i és un gran equip, aquest Cholo Simeone ha transformat aquest equip, ha transmès aquest partido a partido, aquest ànimo que viu tots els partits des de la banqueta i tal, total, que de veritat que ens va fer a tots molt contents, però jo des d'allí, la veritat és que l'alegria va ser immensa. I dit això, anem a dir esportivament, ostres, també m'agradaria remarcar que lògicament que esportivament això ha sigut un boom, està sent i serà fins al dia dels partits aquests un boom, però m'agradaria també que ressaltéssim que no només és esportivament. Jo crec que per la ciutat de Reus, pels abonats, pels aficionats, per la comarca, pel consistori, pels restaurants, pels hotels, hi ha gent que ens ha trucat del Frente Atlético, que vindrà, que estarà a Reus, que menjarà a Reus, dormirà a Reus i segurament comprarà a Reus. Jo crec que és un paquet que, si el sabem embolicar entre tots amb un bon llaç, de veritat que és una cosa per fer parlar i fer història, que la fem. Bé, dit això, i dit que ens va tocar un número de la Grossa, i he dit que hi havia 6 números de la Grossa, ens en va tocar un, i nosaltres des del club el que hem volgut és, anem a dir que aquesta Grossa també li toqués al soci abonat del Club de Futbol Reus Deportiu, perquè pogués gaudir d'aquest esdeveniment, d'aquest partit que es jugarà, no sé si el 2, l'1 o el 3, perquè això encara està per decidir, però que l'abonat, soci o soci abonat, ja com vulgueu, que és el gran sacrificat, que des del mes de juny, juliol, agost, que es treu el carnet i ve diumenge rere diumenge, i alguns que no venen però paguen religiosament, des del club han volgut premiar a tots aquests abonats i que també ells gaudeixin de la Grossa, posant-los un preu que ara el Ferran us anirà transmetent, jo diria que molt assequible, molt assotat, crec que estaran contents. No hem fet res més que fer el que creiem des del club que es mereixen, per complir diumenge rere diumenge i traient-se l'abonament, repeteixo, abans de començar la temporada, i sent fidels al club. Per tant, una vegada remarcat també el tema de la Grossa dels socis, ara sí que passaria la paraula a en Ferran Pujol, perquè ell us anés dient totes les varietats que hi ha en aquest aspecte. Gràcies. Bé, una mica, com sabeu, els que ens heu anat seguint, el club amb els darrers temps el que hem estat és hem volgut tenir molta sensibilitat i fer veritables esforços perquè el club, la marca del Club de Futbol Reus, estigui present a la ciutat, tant en àmbits socials, com fer el tema de la recapta d'aliments, la donació de sang, en temes nacionals, sent el primer club de la província que hem posat la senyera, signant el Pacte Nacional pel Dret a Decidir, totes les ajudes que col·laborem, tota la vessant cultural de la ciutat, també hi volem ser presents, com amb el Centre de Lectura, amb els acords signats, que avui a la tarda també el president inaugura les jornades, amb la presentació de diferents elements del seguici durant la temporada passada a la mitja part dels partits. I la segona part, el segon bloc de la nostra marca sempre ha estat, com molt bé deia fa un moment el president,
reforçar aquella gent que és abonat del club, que ha donat el seu suport, que s'ha tret l'abonament, que moltes vegades en els clubs es diu que no hi ha, que l'abonat no se'l té en compte. Nosaltres hem intentat sempre tenir-lo present, tant amb la política de preus com amb la política de jornades econòmiques. L'abonat del Reus ha pogut veure 3 eliminatòries de la Copa del Rei gratuïtament, incloses en el preu de l'abonat. L'abonat ha pogut veure dos eliminatòries, la tercera estava en accents de la Copa Catalunya. També podem dir, aprofito per dir que el partit del Barça, que també serà un partit normal, no serà un partit de jornada econòmica, per tant el soci també podrà veure el partit aquest diumenge que ve a les 5 de la tarda contra el Barça, inclòs en el seu abonament. I el partit de l'Atlètic de Madrid és un premi, com deia el president, per tots, per tota la nostra massa social, modesta, però que volem engrandir, i pel nostre abonat també. I per tant no hem volgut fer una política de preus que sigui cebar-nos amb ells. Què és el que hem fet? Els preus dels socis seran 20, 30 i 40 euros per les 3 zones que tenim definides en el club per de l'Atlètic de Madrid. 20 euros lateral, 30 euros tribuna baixa i 40 euros tribuna alta. Són preus que si mireu la resta d'eliminatòries estan amb una línia de competència important. Això representarà el 50% del preu que tindrà el no abonat, per tant 40, 60, 80. Com funcionarà el procediment? La intenció és dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge durant la tarda, hores prèvies, durant i després del partit del Barça, és el temps que tindrà l'abonat per retirar la seva entrada a preu reduït i una més a preu normal. Amb això garantiríem que tot el nostre abonat pogués presenciar el partit si així ho desitja. Si en vol més d'aquestes dues, hi haurà una llista de reserves que gestionaríem dilluns i dimarts de la setmana que ve, dia 2 i dia 3 de novembre, i un cop gestionades, el dia 4, dimecres, sortirien a la venda l'excedent d'entrades que quedessin, al públic en general. Totes les gestions es faran a les guixetes que romandran obertes, aquí baix al club, i bé, bàsicament és això. De fet, una mica aquest és el... Ara sí. Jo sí veig que això s'ha d'explicar. Com podeu veure hi ha la zona lateral. Veureu que hi ha el gol nord, que porta un asterisc, és perquè també hem volgut tenir un record pel nostre futbol base i pel carnet juvenil. Si repasseu una mica les tarifes d'aquest any d'abonaments, hi ha un carnet que va per la gent que té entre 15 i 25 anys, que per 20 euros a l'any veuen tota la temporada del Club de Futbol Reus. Aquesta gent de 15 a 25 anys que té aquest carnet podrà estar situat al lateral nord, a la zona del nord, on hi haurà tant el futbol base com els pares del futbol base, com la gent d'aquest carnet que podran disposar d'una zona reservada perquè tothom que vulgui pugui veure-ho. La política de preus, el que hem intentat són bàsicament dues coses. Una és la que dèiem de premiar l'abonat, la segona és que el nostre abonat no es quedi sense veure el partit, si així ho desitja. De la mateixa manera, els nostres filials, tant el Morell com el Cambrils, també disposaran del lateral nord com a zona reservada perquè puguin, qui ho desitgi de les plantilles i dels cos tècnics, poder gaudir del partit. A partir d'aquí jo crec que no hi ha més coses. El públic en general, els que no són abonats, quin divendres és el que... Dimecres. No. Dimecres... O sigui, aquesta setmana només és per abonats. De dimecres a diumenge inclòs, hi haurà les taquelles obertes per abonats i gent del futbol base propi d'aquí. Dilluns, dimarts, la gestió, tota la reserva que tot el soci ja hagi fet, i a partir de dimecres... Dimecres a les 10 del matí. La resta. Els horaris seran de 10 a 2 i de 4 a 8 del vespre, de dilluns a dissabte, i el diumenge serà de 2 del migdia, 3 hores abans de l'inici del partit del Barça, fins a les 8 del vespre, una hora després del partit del Barça. Per tal que els abonats que vinguin a veure el partit,
si arriben amb el temps just, que puguin fer-ho a l'acabar el partit del Barça B. Pel que fa... Preguntes ja? Sí. Pel que fa al tema d'accessos a l'estadi, no sé si heu pensat algun mecanisme o s'està treballant amb aquest tema. Bé, com sabeu, l'estadi és municipal. Qui té la competència tant de la gestió com dels serveis és el propi Ajuntament. Tenim prevista una reunió amb l'Ajuntament per tal de poder plantejar una mica els requisits, que no tant que tenim nosaltres, sinó que es planteja el repte del partit en si. Un són els accessos, l'altre és una part que us afecta a vosaltres, que és tot el tema d'acomodament de premsa. Pensem que aquí, si és com l'últim dia, com la resta d'eliminatòries, et venen molts mitjans, molts companys tindreu aquest dia i per tant volem també ubicar-vos en zones que sigueu còmodes, confortables, que podeu realitzar la vostra tasca com demanen amb dignitat. No, i a més hi haurà mitjans nacionals de tot arreu i és un tema important perquè el nostre camp és el que és. Hi haurà mitjans nacionals i estatals. També estan gestionant, per dir-ho d'alguna manera, la possibilitat, ja que és municipal, de que ens proporcionin unes possibles grades. Sí. No? Podem gravar això, sí. Sí. No, que dic que entre tot el que acaba de dir en Ferran, que lògicament aquell dia, a part de tot, Reus serà un mirall per tot el país, no? Hem de procurar que no ens falli res, que els focus funcionin, que tot el que hi ha a l'estadi de xarxes, neteges, gent de guàrdia aquí, estigui tot correctament, tal com ha d'estar. I també una de les possibilitats és que l'Ajuntament miri de proporcionar-nos l'ampliació, entre cometes, d'unes grades que ens donaria també una mica més de vida, ja no a nosaltres, sinó per tota la gent que pugui arribar a venir i que es trobi, perquè clar, torno a repetir, el camp és el que tenim, hi ha abonats que ocupen més del 50% tant a la tribuna alta com a la tribuna baixa, pràcticament queda laterals, i fora interessant que si ens ho creu un convenient poder també comptar amb unes grades supletòries. Això s'ha parlat, és a dir, fins i tot de quantificar... No, encara no. Encara tenim pendent una reunió en la qual llavors parlarem. Lògicament no podem tardar molt perquè els dies no ho sembla, però volen, no? En principi, la idea és que tinguem també poder seure'ns amb l'Ajuntament i en 3-4 dies també tindrem molt de quin és el ritme amb els nostres abonats, que això també condicionarà, com va deia el president, hi ha zones com són les dues tribunes que l'ocupació amb abonats ja és molt alta i per tant, si fem això de la seva entrada més una, pràcticament ja l'ocupes tota, aquestes dues zones. Per tant, també en funció com veiem el ritme, haurem d'incrementar el fet de pensar en la venda al públic si la fem amb grades supletòries o sense. L'aficionat que es faci ara abonat també tindrà dret a... Sí, això el que també aprofitem és perquè la gent valori que estem cuidant l'abonat i per tant que encara estan a temps de fer-se abonats i el mateix dia que ells vagin a l'entrada, si volen fer-se abonats, després poden adquirir l'entrada dins d'aquest període fins diumenge, a preu d'abonat la seva entrada. És a dir, perquè després en el cas una persona jove, per posar un target concret, que tingui entre 15 i 25 anys, per 20 euros es treu el carnet d'abonat, veu els partits de tota la temporada, a la zona lateral, i li surt el preu de l'Atlètic de Madrid per 20 euros. Per tant, per 40 euros està veient l'Atlètic de Madrid més tots els partits que resten de temporada. Jo crec que és un preu competitiu. Si ho poseu això, sobretot especifiqueu que aquesta possibilitat de que el possible soci es benefici d'aquest premi és també fins diumenge com el soci normal. A l'acabar el partit del Barça. A l'acabar el partit una hora després.